Vox Progressistes queda fora d'aconseguir representació a Madrid. La coalició no va arribar al 5% dels vots amb 25.300 sufragis. En comparació amb les eleccions del 2015, quan es presentaren en solitari, perden més de 8.000 vots. A les anteriors, del 2016, es presentaren juntament amb Podem. La coalició assumeix que el resultat no és bo. El vot útil en el nostre cas ens ha penalitzat en el sentit en el PSOE i en el Podem. És evident, és una particularitat que ja se sol donar que les Illes Balears, aquest vol dur, però en aquest cas en concret, en aquestes eleccions, en el cas de Vox, és evident que la gent ha primat Podem o PSOE que no la nostra opció. A la seu de Can Alcover varen viure amb esperança la possibilitat d'aconseguir un senador que finalment no fou possible. El PI, per la seva part, torna a quedar sense veu a Madrid. La formació regionalista apunta que mantenen els vots a les eleccions anteriors i obtenen el 2%. Sostenen que la polarització del vot els ha perjudicat. La polarització del vot ha estat més gran que mai, escorant-se, en aquest cas, cap al Partit Socialista, com a força que evitava la irrupció de l'extrema dreta, en aquest cas, Vox. Amb dues forces polítiques coincideixen a assenyalar que el seu objectiu és el 26 de maig.